L'Ajuntament de Castelló d'Empúries ha obert el procés selectiu per cobrir 6 noves places d'agent de policia local. Aquesta convocatòria forma part del Pla Municipal de Reforç de cos per millorar la seguretat i el servei de proximitat al municipi. Doncs bé, és per informar de diferents processos selectius que estan ara mateix en procés, així com hi ha alguns que ara estan en procediment, que properament doncs, es realitzaran les proves, com és el tècnic d'instal·lacions municipals, o coordinadora del Pla Educatiu d'Entorn i la direcció de l'Escola de Música. Doncs, actualment hi han obertes diferents opcions en què encara hi ha procediment, encara estem en el moment de presentació de sol·licituds i, per tant, doncs, és quan la gent que estigui interessada en apostar doncs, o en poder doncs, accedir a aquests llocs de treball doncs, pot presentar les seves sol·licituds per poder-ho fer. Actualment, consultant doncs, a l'oferta pública de treball, hi ha 6 places d'agent de policia local, que per tant això són places de funcionari, i bé, doncs, tothom que estigui interessat i que compleixi els requisits, que això mateix doncs, es pot consultar també a la pàgina web, doncs és el període d'instàncies durant tot aquest mes d'octubre per poder-ho fer i poder doncs, accedir a les proves que llavors doncs, podran donar accés a aquests llocs de treball. Són concretament 6 places d'agents de policia local, que a més doncs, són places funcionari i per tant doncs, per tota la vida. I també actualment hi ha obert a la plaça de cap de coordinador de Patrimoni Històric, Cultura i Festes. Per tant, el mateix és consultar a l'oferta pública de treball de la web del nostre Ajuntament i consultar les bases, els requisits que es demanen i la documentació a adjuntar i presentar-se. Recomanem a tothom doncs, que estigui interessat en buscar un lloc de treball o millorar el seu propi, doncs, consultar aquest apartat de la nostra web on es van publicant doncs, cada vegada que hi ha nous llocs de treball que s'ofereixen, doncs, els terminis per presentar-se, els requisits i així doncs, poder accedir a places públiques a les quals doncs, Amb tothom té el aquesta mateix dret convocatòria, d'optar-hi. l'Ajuntament continua avançant en el seu objectiu de modernitzar i ampliar la plantilla de la policia local, garantint una atenció més ràpida i eficient a les necessitats dels veïns i veïnes. L'Ajuntament destaca que amb aquesta nova convocatòria es reforça la seguretat ciutadana i es consolida el compromís amb una policia local més pròxima, diversa i preparada per afrontar els reptes del municipi.